Molt bona vesprada, què tal estan? Nosaltres encantats, eh, perquè avui anem a fer un programa, un oi por oi, Gandia, molt, molt diferent al que és la rutina habitual. Tornem a al carrer i ens hem vingut a una localitat que la veritat és aquí de l'atenció perquè eh, n'hi ha un conjunt de raons més que suficients per estar així dedicant l'oi por oi, Gandia, a la localitat de Tavernes de la Vaidigna. Fa no res, estaven de festa. Ahir també, el dia 9 d'octubre, va celebrar de, de valent. I és que així la ciutadania està més que implicada. Eh, ui, dijous, com cada dijous de cada setmana, mercat al carrer. Farem alguna visita a les paraetes i també fa quatre dies aniversari del mercat municipal, també un espai emblemàtic de la localitat. Però ahir no queda tot. El club de rugby d'ací de, de Tavernes complix el seu 90 aniversari. 30 anys la protecció civil, els voluntaris professionals de protecció civil de tavernes. Suficients motius, veritat. Anem a arrencar este programa. Salude ja, perquè la primera entrevista la fem amb la màxima autoritat política municipal. Ella és l'alcaldessa de Tavernes, Lara Romero. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Què tal? Com estem? Doncs pues encantats de vindre a Tavernes. I agraïm que s'hagin obert les portes. Eh, ens encanta vindre així. Estem ara mateixa enmig de la plaça, de la plaça Major. Eh, fa un airet continua el fort, el fort aire, però s'està molt bé en tavernes, no, Clara? Com jo diria, el millor racó del món per a viure. Al final, tavernes té aquesta combinació espectacular que fa que traguem pit no? de tot allò que tenim, moltes bondats a nivell no només paisatgístiques, sinó també de la gent que tenim, molta gent que avui serà protagonista, perquè com bé ja has iniciat tu, Eh, Tabernes es caracteritza sobretot per la feina que fan veïns i veïnes des d'aquesta xarxa que tenim no només de solidaritat sinó també d'associacionisme perquè el que fa l'àmbit esportiu, l'àmbit cultural, l'àmbit també que abarca la gent gran és que crea teixit, no? crea xarxa sí. i aquest associacionisme fa doncs, que tinguem una ciutat tan viva els 365 dies de l'any. Així és. Ara parlarem d'alguna eh, de les activitats del que passa a Tavernes eh, amb la seva alcaldessa, però sí, per la plaça major, per els micròfons de Ràdio Gandia, passaran eh, moltes persones, eh, que serà una, una xicoteta mostra del que comentàvem, no? l de tot aquest teixit que configura la ciutadania. Bueno, eh, estem en un dels millors pobles de la nostra terreta, de la comarca de la Safor, que fins i tot una de les millors orquestres de tota Espanya s'ha fixat en Tavernes i la porteu demà, crec que és l'ara, la missió. Demà, ve, demà tenim una importantíssima missió i és que la gent de Tavernes s'ho passe bé. L'any passat, el dia 11 d'octubre, bueno, per qüestions meteorològiques, no? Sí. d'haver d'ajustar un poc pues, eh, eixa programació, que a causa de la pluja, pues, bueno, en festes del poble vam haver de contraprogramar i ens va eixir un 9 d'octubre redó. Del 9 sí. fins al 12 teníem molta programació que, bueno, per, per qüestions meteorològiques pues, no, no vam poder desenvolupar desenvolupar. I en un any, què hem fet? L'any passat va ser tan, tan, tan positiu per a l'economia de tavernes i sobretot apostar no? per, que encara fa bon temps, la gent ix, la gent té una excusa per ajuntar-se i socialitzar, amics, familiars, eh, festes, sopars d'empresa, el que sigui, qualsevol excusa ha de ser bona ah. per a vindre a tavernes, per a quedar-se este 11, 12 i 13 d'octubre a tavernes, per a passar un cap de setmana diferent, i la missió no és una de les millors orquestes que actualment tenim al panorama nacional i volíem fer una aposta grandíssima per celebrar eh, no només una festivitat com siga la del 12 d'octubre, sinó per a que els bars, restaurants i negocis de tavernes estiguen vius i que aquesta economia on l'Ajuntament fa una inversió important torne de manera molt positiva creant sí. llocs de treball que el sector serveis estiga actiu i que això al final Eh, s'ha de traduir no? en el benestar ah. de la gent, que la gent siga feliç, que la gent s'ho passi bé, que la gent disfrute així a tavernes, igual com ha fet este 9 d'octubre, que apenes hem deixat, no? ahir encara estava aquest mercat pel qual havíem apostat. Hem fet una programació molt variada i molt diversa per a commemorar dies que hem de celebrar, però sobretot que l'Ajuntament ha d'invertir en la felicitat de les persones. Ah. Estem en tavernes i per ací travessa la carretera i en Oliva sabem molt bé el que suposa això. Com està el tema de traure el, el pas de la carretera per fora del nucli? El tema està en mans de la consellera, de la senyora Pradas, de la seva direcció general de carreteres i de les ganes que tinga el president de la Generalitat, el senyor Mazón, en posar diners en què s'execute ja aquest projecte d'acabament d'obra que posen diners i que comencen ja la licitació d'obres. És necessari que aquesta circunvalació o sigui hi ha una realitat perquè de no ser així traurem la gent al carrer que no és cap amenaça però sí que és un avís perquè al final així estem respirant no? diàriament aquest diòxid de carbó que va projectant-se en la ciutat i això crea una, un índex de contaminació altíssim del qual estem sofrint els veïns i les veïnes de tavernes. A més, si li sumem no, la perillositat, perquè tenim el centre de salut en, a l'altre costat de la carretera, Tenim molts serveis de la qual la gent que viu a la zona nord del poble s'ha de traslladar a la zona sud, creuant aquesta carretera, que, clar, en tants vehicles, estem parlant de 12.000 15 o 15.000 vehicles diaris, eh? diaris, no és qualsevol cosa. Per tant, doncs, demanar, sobretot, a la conselleria, que vinga a tavernes, que torni a vindre a tavernes, que necessitem, a banda de eh, reurbanitzar el tram urbà de la CB50, traure-la per a millorar, sobretot en la salut i en la seguretat dels veïns ah. i les veïnes. Que vinga, que xafi i que vega, que obriga els ulls i veurà el problema que, que suposa. Eh, parlem ara d'una primera vegada. Primera vegada que l'Ajuntament de Tavernes signa un conveni amb eh, a Saem Salut Mental. Celebrem el dia de la salut mental important és per primera vegada, no? Per primera vegada vam estar reunits i la regidora de serveis socials també ha estat colze a colze perfilant no? totes aquestes qüestions a tavernes. Ens feia falta que es fera aquesta atenció a persones, sobretot, pues, doncs, bueno, que... Eh, pateixen no? algun tipus de malaltia mental i no podem deixar-los de costat, és més. Eh, un any hem signat per primera vegada aquest conveni esperant millorar-lo l'any que ve. I avui, un dia tan marcat no? I, i que tant pues, ens fa tindre un poc de pedagogia, hem de treure pit i hem de posar sobretot l'instrument més valuós que tenim, que és en el nostre context immediat, que és la política local, posar-la a l'abast de les persones per a millorar sobretot la salut dels veiers i les velleres. Així és. Bueno, I ja a Bernes, un altre assumpte, parlar del golfo, és parlar d'un polígon amb molt de potencial. Eh, està pendent unes millores, eh, va tirar-se malla, com estan els terminis? La veritat que vam fer la recepció no, del polígon este, este any passat i ara el que pretenem és sobretot millorar tot el tema d'infraestructura, de connexió i que ara en poc acabarà no, ese refugi d'animals que està mancomunat, està la, la mancomunitat de la Ribera, la mancomunitat de la Safor i ahir ja començarem a donar un servei importantíssim eh, per a la recollida i el tracte també dels animals. Fantàstic. Eh, estem, comentava jo al principi d'aquests aniversaris que s'han conjuntat tots, no? El, els 30 anys de protecció civil, un servei tan, tan necessari, i és demà l'acte d'aquests 30 anys de protecció civil i hi haurà visites, amb permís de la resta, molt, dos visites molt, molt especials, no? a motiu d'aquest acte. Efectivament. Eh, les visites venen per mà, no? De una... Al final va ser una demanda sorgida d'una reunió amb protecció civil. No fan 30 anys, fan més de 30 més anys. De 30. Més de 30, sí. anys. Per tant, la condecoració, no? Deixar medalla de bronze amb l'instintiu roig ve per part del Ministeri, i gran de Marlaska vaig tindre l'oportunitat de tindre una conversa amb ell i amb la directora general, amb Virginia Barcones, que és la directora general de la Protecció Civil del Govern d'Espanya. Es va traslladar no? la, pues, doncs, la inquietud de poder retre-los este homenatge perquè Protecció Civil estan per a tot i per a tots. Són persones que des de la part més altruista, des de la part més solidària que tenim els ballers i les balleres, perquè som un poble molt solidari, estan sempre al costat dels que més ho necessiten, però també sí. de les associacions. o Ara mateix, fa, fa un moment, s'havia iniciat un incendi i ells mateixos sí. han anat, els voluntaris de protecció civil, a donar assistència també a la policia local per a totes aquestes qüestions. Per tant, pues, bueno, és més que merescut aquest reconeixement, on des de l'alcaldia es va elevar aquesta petició a la direcció general a través del Ministeri de l'Interior i molt contents i contentes perquè ens la van a acceptar i vindran a, si a fer aquest reconeixement en un acte institucional demà. Vostè ah. pues ha anomenat la directora general de Protecció Civil del Govern d'Espanya i també si la seva agenda li ho permet, que està ben apretada la delegada del Govern de la Comunitat Valenciana, Pilar Bernabé. No? ja ens ha confirmat que que vindrà també la delegada de govern, Però per web, tant, sí, sabem que la delegada de govern eh de nord a sud es corre tota la comunitat valenciana, cada racó, cada municipi sí. i ha tingut el detall també d'estar al costat de Tavernes de la Valldigna Digna per a fer este reconeixement. Doncs bé, pues ja ens hem posat en marxa. Moltes gràcies, Lara Romero, alcaldessa de Tavernes, eh, per ajudar-nos a posar en marxa este hoy por hoy gran dia que hem dedicat, estem dedicant a Tavernes de la Vall Digna. Això no fa més que començar. I segurament vostè la coneix molt, molt bé i com a ballera que és i l'estima. Fa nou anys crec que m'ha dit que és la cronista oficial de Tavernes. Quin luxe, no?, tindrà encarna Sant Saloni. Jo diria que més que un luxe, jo em sent privilegiada perquè en Carles Saloni va ser la meva professora d'història ah, sí. i això té molta història, <laughs> perquè per a mi ella i el seu marit també van ser persones que passen per la vida dels alumnes i sense voler creen referents. Això referents ah. tan bonics, tan positius, perquè a nosaltres mos feia entendre la història d'una manera que tu escoltaves en carna i allò era en els ulls oberts sense parpadejar i ella anava mesclant té unes històries en unes altres en, igual el parlava de la segona república que el parlava i estaves amb els ulls com a plats, amb els sí. ulls com a taronges, seguint les seues classes, i a mi m'encantava perquè jo només entrava a classe en dia «Moderna, com estàs? Bon dia! Ala, passa davant de mi, Lara!» I totes les seues classes estava sentada Sí. davant d'ella. Per tant, parle d'ella d'una vegada més personal, però sé que no n'hi ha ningú com ella en este poble Allà. per a poder parlar de la història, del que hem segut, del sí. que som i, sobretot, per tot el que li queda a escriure en aquestes pàgines de, de la història de tavernes. Així és. Bueno, i una anècdota, ara parlarem amb ella després de la publicitat. Una anècdota. És un plaer, però a esta casa el Grupo Radio Gandia tindre la segon any com a membre del jurat dels Premis Grupo Radio Gandia. Lara, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i sabeu que teniu les portes obertes i sou molt benvinguts ací a casa Perfecte. nostra. Bueno, Joan, tu poques paraules. Tenim les portes obertes, però si avui tancarem la finestra, no corre que era tant l'aire, no passaria res. La veritat és que els papers estan, estan així. Tota Moltes la raó. Moltes gràcies, Lara. <laughs> és de Tavernes de la Valldigna. Eh, alguns títols, les aigües potables a Tavernes de la Valldigna, fons monumentals i de veïnat, o per exemple, els carrers, eh, els noms dels carrers de Tavernes de la Valldigna des del segle XVII al segle XX. Són només dos dels molts treballs, articles publicats en els llibres de festes patronals de Tavernes de la Vall Digna que porten el nom de la cronista oficial des de fa nou anys i ja m'acompanya en Carles Sant Molt bona vesprada. Bon dia. Com és... Bueno, per a que la gent sàpiga, de forma resumida, què suposa, què suposa no, eh, què, què és ser cronista oficial des de fa nou anys, no, en Sí, sí. I què, què eres sí. exactament? És sí. pues una ballera més sí. i que em preocupa pel meu poble. A veure, ser cronista en realitat és bueno, pues esbrinar els documents antics. Jo sóc de professió Història-Hora, ah. sempre m'ha agradat la història, des de sempre eh, xafava els arxius i, pues això, és a dir, simplement és contar el que va passar en tavernes, en la vall, en la vall digna, però de forma un poc és dir, científica, segons els documents. El cronista sempre parla segons els documents, mai parla de forma d'ell, nosaltres no som periodistes. Som historiadors i el que fem sí. és que esbrinem, comentem el que posen els, els documents. Uh -huh. Nosaltres tal vegada posem un poc més de... Eh, això de posar un poc de ciència-ficció, no. no, és no, el que diu el document. I a més que no sóc escritora, simplement sí. el que faig és que transcrivim, comentem, eh, estudiem els documents, uh -huh. el nostre passat per entendre el futur. Fantàstic. bueno, jo he comentat perquè és, eh, sempre es publiquen articles, no?, en els llibres de festes patronals de tavernes d'aquesta de localitat. Sí, perquè en tavernes el programa de festes en realitat és com un referent. Eh, a mi em dona, em dona joc per a publicar, bueno, pues mai m'han posat traves en quant al número de pàgines, doncs es faig que, boc, que boc és això. Que sí. aleshores pues sempre he fet pues eh el que jo he cregut convenient. Doncs són articles molt complets, però sí. molt complets, i tots tracten de la història sí. de Taverdes. Així és, eh, per exemple, el, el, alguns que no he comentat, el eh, primer va ser l'epidèmia de la grip de 1918 a Tavernes de la Vall Digna, eh, que va ser publicada per, per l'Ajuntament de, de la localitat, i l'epidèmia del còlera Morbo a Tavernes de la Vall Digna de 1865, també publicada per, per l'Ajuntament. quantes coses aprenen, no? I, i sorpreses, Clar, en realitat, és a dir, nosaltres tenim una història pues, molt, molt completa. Eh, aquestes coses pues, no s'havien publicat. Aleshores, per exemple, la grip del 18 a Tavernes sí. va tindre molta incidència. En Oliva també, però a, en tota la Safor. Però a Tavernes vam morir molta gent. I a mi la veritat és que m'apetia pues, això, és a dir, eh, pues, recopilar-ho. I la veritat és que la gent ho agraeix perquè parles de coses que, dels seus avantpassats, de les coses que ens han passat, i la, verit la gent eh, ho acull d'una manera molt, molt bona. Ah. En realitat som ciutadans més, que estem ací i el que fem és, pues, estem al cervell del nostre poble, de la nostra ciutat i a més es, es, toquen diferents palos que, que diuen, no? vulgarment, des d'economia fins a sanitat, eh, passant per infraestructures, com és, per exemple, la del el tren de quin era? De Carcaixent a Dénia, sí. passant per, per la Valldigna. De Carcaixent a va ser la... Ahir em van donar el Premi Valdigna, eh, Esto, ahí això eh, en realitat va, és la, una publicació, això és un llibre, sí. una publicació que va tindre prou de ressò eh, pues perquè el tren de Carcaixent eh, fins a Dénia eh, a Siet Tavernes va tindre molta importància. Gràcies al tren, que avui dia no en tenim, eh, gràcies al tren, eh, Tavernes va créixer. Al voltant de l'estació van aparèixer una sèrie de magasins de taronja, era l'època dorada de la taronja, però a poc a poc el tren el van deixar morir quan foment. Sí. m'os va deixar, és a dir, Foment m'os apoyava per a fer la via ampla i la via en realitat esto eh no, el, en realitat el que es volia fer era que el tren eh tinguera eh, esto mm poguera eh, tindre la, la, tota la, la seva plenitud fins a plegar a Carcaixent, que sí que plegava, però que en realitat, si nosaltres eh, el, el tren no desaparegut, avui en dia Tavernes aniria, igual que, igual que Oliva, aniria en metro sí. a València perquè esto era una via mètrica. Ah. Faltaven sis quilòmetres sols en la Pobla Llarga, que van, van a plegar a fer inclús eh, un pont. Ponta està fet, encara es veu, sí. però no es va plegar a, a fer la via ampla. En realitat, tot el que es volia era que aquesta via fos ampla, però sí. en l'època eh, època de Franco va primar més la carretera, els camions, que, les, eh, que el tren. Ara sí. és al revés, per ells, no? Sí. Es, però va quedar sense una estació que és es, Congandia, que estava en el centre del poble. Mm. Per segur eh, perfecte. Que, des de ja anys enrere, a la comarca de la Safor Patina, tenim la negra en el tema del tren. Molts el lleven, eh, no poden creuar fins a una altra comarca veïna. Eh, Mm, val més que anar caminant a València que agafar el tren, últimament. És a dir, fixa't, quan vam fer el tren, aquelles persones majors que feren el tren tingueren una vista grandíssima. En realitat era per treure la producció, sí. perquè la pagaren ells, és dir, no anaven desencaminats, és dir, volien crear riquesa. Estaven vertebrats, estava la marina, estava esto, les comarques centrals, estaven totes vertebrades, i això sí. es va acabar i ja està. I no, amb mm. la promesa de que es faria el tren, perquè en realitat el tren, la Xeraco, es va aprofitar la mateixa la mateixa via. La mateixa via. A dir, en el quilòmetre 23 encara tenim ara la casa de la natura, que diguem nosaltres que molt, perquè és en realitat un pas a nivell que és una casa... La de color verda. La, cor, la que està en venda ara. Si clar. algú vol invertir... Pues Me, jo li he dit a l'Ajuntament que el compri. Doncs <laughs> pues estaria molt bé, però com a edifici clar, jo, estaria... jo com a cronista ja ho vaig dir. Una cosa, Encarna, eh, jo no sé, de totes les investigacions són moltes les que tindran el cap, però alguna que recorde més o que la té sempre en el cabet per algun motiu que siga per les sorpreses que li va donar, per el que va aprendre, eh, per algunes persones que va conèixer durant la investigació, no sé, podria triar alguna? Sí, la, en realitat, eh, la grip. La grip em va sorprendre moltíssim sí. veure la quantitat de morts, perquè, clar, aquesta investigació jo comence a fer-la quan, quan, el Covid. És a dir, estàs en casa i tal, doncs pues es comences. Entonces, el paral·lelisme era enorme. És a dir, així diem, s'han mort, però si en tavernes van morir en un mes 90 persones. És a dir, va ser tremendo. Però, vamos, en realitat, totes les... Ara, per exemple, estic preparant una, Esto, pues una xerrar... Eh, una xerrar... <laughs> oui, oui m'han dit una falla, oui, que si podia escriure. Estic preparant una xerrada per a les ames de casa, per a les mestreses de casa, de sobre l'hospital. Tenim un hospital així, un edifici, uh -huh. que té quasi 200 anys, molt important, i entonces, pues, això, és a dir, explicar-les, explicarem amb molt de gust pues, tot el que sapiem de, de l'hospital i sobre la família, al Mella, que es va ser el que van construir, que van ser unes persones que van ajudar molt al poble. També eren molt riques. I una pregunta li pot semblar eh, un poquet eh, tonta, fins i tot. Com se recorda de tantes coses? No, jo no. Jo... <laughs> sí, però no està llegint-ho ara. No, es parla Això no. és el que tenia a port, que a no me'n <laughs> però sí, no, no? Sí. És a dir, clar, és la meu. Sí, és perquè que... disfruta. Disfruta, jo disfruta. A mi m'agrada. És a dir, jo sóc feliç en l'arxiu. Per mi l'arxiu és com a casa. Un ratolinet d'arxiu, que se diu, no? Perfecte, bueno, Encarna, eh, el, el, que he dit abans, eh, ja estem apropant-nos a la data del lliurament, dels, una nova edició dels lliurament dels premis del grup Ràdio Gandia, dir públicament que és un honor, sempre ho hem fet, eh, és un honor contar amb vostè per segon any consecutiu com a membre del jurat, eh, perquè són perfils completament diferents i tot suma i aporta coses interessants i de si no res mos veurem, celebrant-ho. Si em deixes un segon, mira, sí. jo vos si és un les segon, gràcies... Sí. sí, un segon. <laughs> jo vos dono les gràcies perquè en realitat esto, per a mi m'ho ha aportat molt, és a dir, és una cosa que la Valdigna és important que la nostra, és a dir, la Valdigna, el nostre territori, que estigui sí. present. Teniu mancomunitat comunitat pròpia i tot. Tenim mancomunitat, a Verdes no està en la manco, però és la, la, la zona de la Valdigna però, vamos, tenim que remar perquè la Valdigna estiga, és es sí. sí. a dir que sempre estiga present en aquests premis per a mi és un honor. És important Moltíssimes gràcies, Encarna, un plaer. Gràcies a vostès. I seguim en contacte. Moltes gràcies. Gràcies. Eh? Bueno, seguint nosaltres ara, els apetits en el mercat, és paraetes, no? Ja eh, és tota una tradició i el poble valencià, la veritat, és que espera en cada localitat eh, i, de fet, van jugant en els dies, no?, en la comarca de la Safor, per a repartir-se, per a que els d'un poble puguen anar al mercat de l'altre poble. Avui sí, hem vingut també així perquè està celebrant-se, així és dijous, cada dijous de cada mes, el Mercat al Carrer. Doncs bé, la nostra companya eh, Celia Julià s'ha enterat i diu que jo me'n vaig al mercat a veure què compre. I anem a, a veure. Ahí està, Celia, bona vesprada. Bona bueno, vesprada, Dani. Efectivament, ens hem vingut així al mercat de tavernes, però ara estem per fora, perquè n'hi ha dos parts, eh? n'hi ha dins i fora. I vaig llegir un una dada molt curiosa, que és que el mercat de tavernes de fora, des de dijous, es fa des del 1707. No sabem exactament si aquesta data serà certa o no, però el que sí que és cert és que és de tota la vida i així ve moltíssima gent a comprar, a reunir-se en, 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 altres persones, a parlar amb la gent. I per així tenim a un dels comerciants, <laughs> com, com el diuen? Enric. Enric, què és el que veneu així en la vostra paradita? Doncs pues mira, tot és roba de moda i, i jo porto nacional, no porto importació. Vale. I quan et fa que plantes la paradeta sin tavernes? Així 30 anys. Molt bé. I la gent, eh, perquè hem, parlat també de que la gent no només ve a comprar, sinó que també va a xerrar, n'hi ha clientes habituals o clients sí, habituals? Sí, sí, te conté la vida. Sí, sí, a més ja és, claro, són 30 anys i tots els dixousos, pues, al final fos amistats amb els clientes, claro. Molt bé, estàs a, estàs a gust així, sí, eh? Molt a gust, a sí, molt a gust. També n'hi ha oferta, sí, en el mercat de, de tavernes de, de menjar i té una pinta, vamos, així podem veure porres, podem veure bunyolets i així tenim a... Com el, com el diuen a vostè? Narciso. Narciso, què és el que veneu així? Explica'm un poquet. Venem xurros, bunyols de carabassa, xurros de xocolata, picotes de xocolata. Molt bé, i quan dit fa que monteu la paradeta sí en el mercat de tavernes? Sí, estem des de l'any 70 vosaltres un poquet menys, jo som més jove, però des de l'any 70 que estem així en el mercat de tavernes fent xurros i bunyols. Vale, perquè suposa que vosaltres no sereu la primera generació, eh? Que està la... Quina generació sou vosaltres? La tercera ja, quasi. Sí. Tercera la generació. Tercera generació, sí. I les, clients, I les clientes, els clients que venen són habituals, els coneixeu, ja ho haureu fet, bueno, porteu molt de temps així, no? Ho haureu fet molta amistat, no? Sí, la veritat és que sí, som una gran família, perquè som molt anys ja així ja, pues, ja són els pares, els abuelos, els nets, ja tenim una, una tradició de, de, de xurros i bunyols, tots els dijosos, així al tavern no poden faltar. És una cosa ja molt tradicional també. Molt bé, moltíssimes gràcies, moltes gràcies. Ho provarem, eh, que té una pinta. Ara després, ara provem bon on anem. Moltes gràcies. El que està clar és que és un uh, mercat que espera vindre a veure perquè està per tot el centre de tavernes, des del carrer del País Valencià i també els carrers colindants, i hi ha de tot, hi ha roba, sabates, xurros, eh, de tot, de tot, de tot. Ja hem vist, eh, pues, ha aprofitat el, el viatge, però no és l'única visita que farà, perquè ja m'ha dit, Dani, jo vaig a recórrer tavernes a veure què em trobo i per a mi, que s'ha anat al mercat al carrer, jo crec, tot apunta a què anirà al mercat municipal. Després veurem la bolsa, que és el que ha comprat, ha aprofitat els viatges. Recorden, estem en ple directe en la plaça major de Tavernes de la Valldigna perquè hem volgut fer coincidir la visita amb aquest mercat al carrer, tota una tradició del poble valencià i Tavernes no es podia quedar enrere. Eh, anem a arribar a la una de la vesprada parlant de rugby, la gran tradició, i és que són 90 anys. Eh? De fet, el pròxim dia 25, a les 8, a la Casa de Cultura d'aquesta localitat, hi haurà un acte, per a una gala, per a celebrar el 90 aniversari, fent rugby a tavernes. I és que parlem del Club de Rugby Tavernes de la Valldigna. I les persones que m'acompanyen tenen molta vore en aquesta tradició. El director esportiu, Jorge Pons. Jorge, molt bona vesprada. Bona vesprada. I ell és exjugador, formada juga en actualment en els veterans i sempre tira més d'una maneta, dos i les que puga, a l'actual directiva Paco Enguís. Paco, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, 90 anys fent eh, rugby a tavernes. L'actual director esportiu, des de quan fent rugby? Jo, des de quan jugues? Jo, des de 7 anys, ara tinc 26, porté d'anar Joan. Ha estat una, un any de paró per lesions, però bueno, ahí estem. Igualment... Bueno, ja recuperat. Estem ay, este maiayes. Estamos trabajando en ello. I per què eh jugar a a rugby? Pues yo cuando tenía 7 años abandoné la triada entre fútbol y el rugby, el mojersma estaba en el rugby y yo quería seguir esos pasos, al ah, final que vachar no, vachar allí. No te repetixes mai ningún dia. Sí, bueno, y ha molta tradició comentàvem eh Paco, el jugador, estàs en els veterans, pero i a més, hi ha una bona, una bona cantera, de eh, jovenets, i el dia 25 aneu a celebrar-ho eh, per tot lo alto. És entrada lliure, la gala? Sí, sí, per sí. supost, és entrada lliure i convidem a tot el poble i a totes les persones que vulgui vindre també, perquè anem a convidar a tots els clubs i, i a la, a, la, Federació Valenciana, a la Federació Espanyola, i de fet ja m'ho confirmat que vindran de l'Espanyol i vindran de la Valenciana ah. per a recolzar aquest acte, i, i per supòsta les autoritats municipals que vindran per inaugurar l'acte i ah. serà un acte molt bonic perquè anem a fer una gran exposició de de 90 anys de rugby. Sí. I a més anem a, hi haurà a fer un còmic? Sí. Hem fet un còmic dels 90 anys que és xocotet i no podem, ahí en 90 anys en, en, poques, en poques fulles pues és, és complicat, però bé sí. és un còmic que volem fer arribar a tot el món i que coneguen els 90 anys de rugby del poble perquè molta gent coneix el rugby, el rugby, però no coneix bé la història i no. anem a intentar transmetre-los aquesta història. Ah, fantàstic, a través d'un còmic el missatge entra, entra millor i les, les imatges també de l'exposició. Eh, sabeu molt bé el que és ací en tavernes, a través del rugby, eh, aquesta combinació d'esport, diversió i eh, platja. Ho oh, sí, feu cada sí. estiu, sí, sí, de què sí, parlem? Sí. Cada estiu fem un seven, eh, en el que competim entre diversos clubs, diversos pobles que venen, acudixen i, i es divertim tots junts, i a part de divertir-nos, pues, evident, competim. Ah, clar, la competitivitat té que estar sí, present, sempre, no? Sí. Després, i tornant, a, no deixant l'estiu, heu fet una primera escola aquest estiu? Exacte, eh, ens posat mans a l'obra en la captació de xiquets sí. i un pas per a això era l'escoleta. Ja portàvem un temps pensant en fer-ho i en guany ho han dut a terme i ha sigut un èxit. Teníem un total de 30 xiquets, en quant a l'escola teníem màxim l'any passat, si no recorde mal, 22. Entonces, sí. ah, doncs pues tot, un, tot un ha èxit. Ha sigut un èxit. Eh, eh, està bé barrejar la, ve eh, la veterania en eh, les noves promeses, no, Paco? Sí, sí, sempre, uh -huh. anem a veure. Els majors... Eh, la joventut ha d'anar prenent responsabilitats i ha d'anar de prenent decisions, però també tenen que recolzar-se en els majors perquè nosaltres hem viscut moltes coses i tots els errors que puguem evitar-los a ells que prenguen les decisions, que el club soneix la la generació que té que tirar davant del club, però recolzar-los sempre i intentar ajudar-los en el que puguem. Uh -huh. Ens eh, queda un minutet i poc, però jo no voldria tancar aquesta xerraeta sense fer menció eh, que sou referents, de fet, torneu tavernes a ser seu, eh, exactament és del César Rugby eh, femení. Exacte, del femení. Nosaltres ens eh, ens hem centrat sempre en este poble en el Rubizmení. Portem sí. ja, crec que és la quinta edició que fem així en Tavernes sobre el campió. Sí, cinquia, cinquia, cinquia. Sí, ja, sí, ja. Mm -hmm. sí ja. i sempre eh, hi ha hi hagut molta diversió entre a part de competit competitivitat com estàvem parlant, sí. molta diversió dins de de els partits i dins de lo que és el campionat. I va, es va agradar tant a totes les eleccions que el mateix dia de començar-lo ja van decidir tornar a vindre, sí. Fantàstic. I ahir es tracta de les eleccions autonòmiques, van a disputar per, a, per a arribar al campionat nacional? No, no, això ja és el campionat nacional, ja és el nacional. De, de seleccions autonòmiques. De seleccions autonòmiques que Veien ja competixen per proclamar-se. I, I competixen així, i és el que deia Jorge, que queden tan contents que ja diuen l'any que ve a tavernes i sí. forcen a, a la Federació Espanyola que a fer-ho així, eh? I, mm. i nosaltres encantats de rebre-los. Clar que sí, hi ha bona cantera. Cregueu que el club de rugbi són 90 anys i molts que li queden per davant? Sí, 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 sí. I ara més que... Ara jo ho veig en millors dos que mai, perquè ara ah. eh, han passat de farà 3-4 anys a tindre 12-15 xiquets no plega i en guanyem estem en 30 xiquets, i el que mos vindrà. Bueno, que... Quants equis podeu formar ja? de chiquets tenim una per categoria, que ah ja es feia un poc de temps que no, no podíem formar una per ja, categoria. Ja teniu el cupo I ara ja tenim el obert. cupo i ara ja pots pues, anar augmentant-los. Fantàstic. Doncs bé, Jorge, Paco, volíem xerrar amb vosaltres en esta visita que fem especial a Tavernes de la Vall Digna. Eh, I com dieu vosaltres en, la, en les vostres publicacions en les xarxes, una salutació a tots i molt rugby. Molt de Llarga exacte. Vida. exacte. Jorge Paco, una abraçada. Moltes gràcies. gràcies. Per davant tenim quasi una horeta, fins a les dues de la vesprada, recorden, en este, hoy por hoy, gran dia especial tavernes de la Valldigna. Eh, així n'hi ha, ha gent, no?, està acompanyant-nos, però no es poden imaginar com està el mercat al carrer, que està ple de gent que està fent la compra, i és que, comerciants, mercat al carrer, mercat municipal, ací n'hi ha un teixit comercial fantàstic, ací podem trobar de tot, eh, productes d'ací de la terreta i de bona qualitat i un servei pues, de, lo, de lo milloret. Parlem ara de formació, i és que eh, ahir mateixa es va inaugurar, una, ahir no, després dimarts es va inaugurar un espectacular mural homenatge a Jaume I elaborat per l'alumnat i docents del, exactament del taller d'ocupació Labora i amb nosaltres eh, el professor d'un taller en concret on s'ha realitzat, eh, crec, no?, ese mural. Ell és el profe Vicent Moronat. Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada i parlem d'estos de, de centres, no? De espais que des de l'Ajuntament es gestionen a través de la regidoria de foment local i per això el seu regidor, Josep Llàcer. Josep, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, estem a gust, no?, així en Tavernes. Exactament. A, a mi m'ho tens que contar. No? Sí. Bueno, parlem d'aquest mural, no? ara parlem de lo que és l'espai, el centre, els col·lectius el qual es, els quals, els quals es beneficien, però un mural, eh, pues la imatge representa l'escena de la jura, la jura dels furs per Jaume I el 7 d'abril de 1271. Eh, estàveu contents amb el resultat? Sí, molt contents perquè en guany ha sigut un treball veritablement complicat, minuciós, pesat, assegut ens hem passat. L'any passat ja ens vanvam atrevir amb l'entrada de Jaume I a València i va ser ja un treball molt complicat. però enguany encara el mural té més de, molt més detall i ha estat molt costós. Tingueu en compte que sols utilizem àrids, eh, grades de diferents colors, corfa de pi i poca cosa més. I en això hem de representar autèntics obre, obres d'art. Jo bueno, no vull xafar l'ànim de ningú, però el eh, primer que he fet és pensar en l'aire que fa, que que això afectarà la són, són pedres, per sort d'això no, quan estàvem muntant-lo sí, però ara no. Ara ja I n'hi ha una part de jardineria que ja, com teníem en compte que de vegades es gira molt de vent a tavernes, l'hem fet, l fet més baixeta. O sigui, que estava tot eh, sí, ben pesat. Eh, on es troba el mural? Que es pot visitar? En el passeig del País Valencià. Ah. Eh, ja és una tradició perquè al final, com és un programa que ja portem anys desenvolupant, els dos talles d'ocupació, en este cas, en este programa en concret, és el sis, la sisena edició, doncs pues ja eh, tots els anys hem anat a poquet a poquet incrementant i fent un poquet més perquè la sort que tenim és que tenim un equip docent fantàstic i que tenen moltes iniciatives i molt, moltes ganes de fer més del que es correspon, perquè al final fer aquest tipus d'activitats és bo per als alumnes, però al final també queda una, una imatge en el poble i una activitat que, que transcendix el que és no només l'àmbit formatiu del projecte, sí. sinó que millora, per això el, taller, el sí. projecte es diu Millorem, millora l'entorn i millora tavernes. Ja són sis anys fent aquest programa, això vol dir que, que hi ha una resposta, una participació i n'hi ha una eixida palpable. Correcte. Eh portem ja des de la regidoria de foment local des de l'any 2013 hem tingut la sort de que he estat eh, jo com a regidor i donant-li continuïtat als projectes, també tenim un equip fantàstic de tècnics de de, de, de desenvolupament local i administratius en el departament de foment que han fet que al llarg d'estos 10 anys, bueno, hi ha més de 10 anys que hem eh, pogut aconseguir diversos projectes de, formatius, hem aconseguit més de 15 milions d'euros en, uh -huh. en subvencions per a projectes de, formes, de foment de l'ocupació i en aquest cas concret, en aquest projecte que és el 6 de Millorem, més de 800.000 euros per a poder donar eh, una eixida laboral, un horitzó de vida digna, una segona oportunitat uh -huh. a 30 alumnes que estan formant-se uh -huh. i que poden tindre Eixe, eixe, sí, al final de la seva formació una titulació i, una, i unes capacitats i unes habilitats per a poder trobar feina i tindre una estabilitat. Incorporació laboral. Parlem de formació vicent, formació teòrica, pràctica i parlem un poc de, de les activitats, especialitats, el contingut d'este de millorem tavernes en la sisena edició. Sí, afegir el que està dient Josep, que a banda de l'entrada de diners que suposa per al poble és la formació, el principal objectiu d'aquest taller d'ocupació. Formació per a persones que, que igual no la tenien i, en, i els arriba una edat en la que el seu futur laboral està en perill i aleshores l'aconseguir un certificat de professionalitat en les, concretament en les especialitats que oferim en el, en el taller millorer, que són forestal, jardineria i obra i pintura, doncs pues, darrerament eh, estan... Eh, estan aconseguint treball, sobretot que la gent que està molt interessada en, en continuar la seva formació, que continua fent més cursos a banda quan acaba el taller, estan trobant a feina en allò que s'han format. Eh, parlem de tres especialitats i quants alumnes per cadascuna? 10 alumnes per cada especialitat. Ah, I ells toquen eh, des de conservació, manteniment de zones verdes, repoblació forestal... Sí, el, programa, el programa té una part teòrica de formació, d'estudiar llibres... Sí. de gent que portava anys... No, no es regala el títol, se'l no, tenen que guanyar. No, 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 no. El, el títol no es regala. Ja hauríeu de veure la pila de llibres, sobretot per a sí. persones que igual fa 20 anys que no han agafat un, un llibre. I al principi es costa, pensen que no van aconseguir, però a poc a poc, amb la nostra ajuda, els primers mesos són, són decisius i la majoria que, que volen i di posen ganes ho troben endavant. Sí, la part teòrica i després ja xafar el terreny. I després la part pràctica. I ahí és on entra també el, el que nosaltres, el cello que millorem, aportem. Eh, ja que hem de fer coses, ja que els alumnes han de fer una part pràctica i intentem que aquesta part pràctica siga coses que van a quedar en el poble. En els ah. anys que portem treballant així hem fet el parc del Cambro, hem fet l'Sky Park, l'escola de música, eh, tots els anys treballem al Clot de la Font, ara l'últim l'últim projecte que encara que tenim en marxa i que sí. en breu serà, és la central de policia, que no sols estem pintant, sinó que és una nova imatge a la que estem, anem a, anem a donar-li, a banda del dia a dia, que és manteniment de jardins, repoblacions forestals, eh, pintura de allà on no pot arribar la brigada municipal, doncs pues, els tallers d'ocupació, al uh -huh. nostre alum alumnat li serveix de pràctica de treball de, dintre d'aquest procés de formació i al mateix temps estan deixant coses que queden dins del poble. Sí. Bueno, ara entenem això de millor tavernes, no, Josep? Tot queda, queda a casa, estar a casa el cercle. Mm. És, és, molt important per això, perquè al final, eh, al llarg d'aquests anys també la gent ha anat veient que els alumnes tenen un sou, tenen un, els sí. cobren el salari mínim interprofessional durant 12 mesos, estan formant-se, estan millorant les seues habilitats, les seues capacitats, es, es ajuden també a preparar-se entrevistes de treball, el seu currículum, intenten eh, treballar una, una formació transversal per això, per a poder eh, trobar una ocupació després, perquè no és només ensenyar-los un ofici, sinó també pues, eh, atindre unes habilitats i unes, i, i, unes capacitats. I després també, pues, això, també una de les aquestes qüestions que, que no s'han tractat en dins de l'obra i pintura pues, també treballem la millora de l'accessibilitat eh, arreglant pues, molts iguals que, sí. que tenen millora per a l'accessibilitat I, el, i al final és això eh, fer accions que milloren el nostre entorn, que milloren el poble tant de, eh, l'entorn natural com, a, com l'entorn urbà i, i pensem que estos, estos programes han de continuar. Sí ara, ara malauradament pues, hi ha una retallada important en, en les convocatòries de conselleria, però eh, som optimistes perquè eh, al final Tavernes en aquests anys s'ha convertit en un referent i aquests programes estan eh, creant molt d'impacte també ah. dins de l'àmbit dels tècnics de labora. Per això hem parlat en aquest programa. Josep Vicent, moltíssimes gràcies per la visita. Gràcies a tu. Gràcies. I no deixem el tema de l'ocupació, de, de la formació, perquè eh, tornem a connectar amb la nostra companya, Telia Julià, perquè està en un espai relacionat amb la Fundació Integra Baidina. Endavant. Efectivament, Dani, ens hem traslladat, bona bueno, vespre de nou, ens hem traslladat així al centre ocupacional de la Fundació Integra Valldigna. Digna. I parlarem ara amb Olga perquè és un centre ocupacional que el que fa és millorar o intentar millorar la qualitat de vida de les persones amb discapacitat intel·lectual. I era ella, Olga, que és la directora d'aquest centre en concret, ens explicarà un poquet què és el que fan així cada dia. Bé, així atenem ja a aquí... 41 persones en discapacitat intel·lectual i, i el que fem és durant tot el dia estem atenent-los estem atenent-los i eh, el que ens oferim és teràpia ocupacional però a, la, a banda de teràpia ocupacional fem molts programes eh, alternatius a aquesta teràpia que és efectivament per a millorar la qualitat de vida d'aquestes persones. Per exemple, tenim uns programes molt xulos que són de, de desenvolupament de la vida independent i l'autonomia personal. També fem un programa de de premsa on ells escriuen les notícies mensuals o trimestrals més importants que ens han passat. Eh, tenim un un taller de de i però corporal. També tenim un de vida saludable on intentem eh, inculcar-los la importància de menjar bé, de fer esport, que l'esport, per cert, és una de les, una de les àrees que més, que més desenvolupem així a, a, al centre. Estem molt, molt preocupats perquè ells milloren aquestes capacitats físiques que tenen i tinguin millor qualitat de vida, com, com hem dit abans. I aleshores ens traslladem al Poliesportiu Municipal i allí desenvolupem programes per grups de, que tenen les mateixes capacitats físiques o que... bueno, és, també estem acudint un, any a un, a un gimnàs local on ens ofereixen gratuïtament una activitat de crossfit que està molt xula i està agradant molt als, als xicons i a les xicones. I ací en este centre en concret n'hi ha diferents espais, no? Perquè n'hi ha diferents plantes. Com s'organitza una miqueta? A veure, ací estem organitzats en cinc tallers. En aquest espai més gran, que és el que en el que estem ara, eh, n'hi ha tres tallers. Cada taller està eh, atès per un monitor. I dalt n'hi ha dos aules on també n'hi ha dos monitors que tenen a cada, cadascun a vuit persones. I ací baix teniu diferents, eh, diferents tallers? Eh, la teràpia ocupacional eh, consisteix en, en realitzar les subcontrates que les empreses de eh, la Vall Digna i al voltant ens, ens ofereixen per a, per a que ells puguin desenvolupar la teràpia ocupacional. I així doncs, preparem els productes, els embolsem i, i també els, els portem a les, a les fàbriques per a que ells els comercialitzin. Vale. No sé si podem parlar amb algun dels usuaris que està per ací eh, uh, que estem per ací treballant. Veus? Mira, Òscar on li hem molestat. Està, Òscar està fent, està fent un, un kit per a gàbies de pardalets. Molt bé, Òscar. Com vas per ací? Què estàs fent? Pues oh, molt bé, si estic fent gàbies per a pardalets, molt bé. ja està. Eh? Molt bé. I què, I què has de fer? Posar cada un en el seu lloc per a després embolsar-ho, no? Sí, això va en una bolsa d'este gran, com veieu, una bolsa d'este grans, i, i va tot a, a, a una caixa de clavat a Pedrós, que està en favor de l'empresa. Molt bé, i per ací també tenim eh, una, altra, una altra de les activitats que ens ha agradat molt l'atenció, perquè després ho regalen des de l'Ajuntament, no, Olga? Ho regalen a, a, les visites que tenim. Sí, tenim. Però no sols per a l'Ajuntament, per exemple, l'altre trencadís que veiem ahir és per a per a una societat musical. Ah, molt bé. Fem tot el que ens encarreguen, tots els logos que vulguin fer en trencadís, que és un detall molt original, doncs pues nosaltres els fem. Molt bé, doncs pues això és superinteressant i esperem que us vagi molt bé per molts anys. Moltíssimes gràcies. Doncs bé, eh, Sánchez, moltíssimes gràcies. Després tornem a connectar amb tu. Busca un altre raconet interessant que tingués eh, per Tavernes de la que La realitat és que ho tens fàcil, perquè hi ha racones, prou, prou interessants i ha molta, molta activitat. Seguim nosaltres i ara, eh, després de la publicitat, anem a parlar d'un col·lectiu que ja m'ho van dir i vaig a, a, a repetir-ho, no hi ha res que es faci així a tavernes de la Vall Digna que no estiguin elles presents. E qui és aquest col·lectiu, qui són elles que així a tavernes, tot el que es fa, estan ells presents participant o organitzant? Doncs bé, són Tirius Tavernes, l'Associació de Mestresses de Casa i Consumidors eh, ens acompanyen la seva presidenta, Mari Carmen Magraner. molt bona vesprada. Bona vesprada. Has vingut amb algunes companyes, la vicepresidenta Isabel Berger. Isabel, bona vesprada. Bona vesprada. Aida Martínez, bona vesprada. Bona vesprada. I la secretària, Carmen Palomares, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, no m'equivoque quan dic que esteu en tots els saraus que es fan a Tavernes de la Valldigna. Digna. Sí. És així, Sina? Sí, sí, I ho feu a gust? I, i tant. Sí. I aprenem molt. Sí. Apreneu. Molt bueno, esteu totes on podríeu ser més? Però si voleu aprofitar directament fer una crida per a anar a Tírius Bernes i per què? Per quins motius, la presidenta? Què fas a la crida? Pues nosaltres som una associació que, com que estàs canviant, va aparèixer com a mestresses de casa i consumidors, però nosaltres venen també homes, dones de totes les edats, no les jubilades, que es pensen que perquè treballen no poden estar, poden ah. estar tots perfectament és una associació oberta i inclusiva i convidem a tots els que vulguin vindre a conèixer-nos i a participar en les nostres activitats. Estem en l'actiu hospital en el segon pis i l'oficina està oberta en dilluns per la vesprada de 5 a 7 de la vesprada. Així que quedeu convidats i convidades tots els que vulgueu vindre a conèixer-nos. Bueno, M'han dit que aquest espai se vos ha quedat menut. I tant. <laughs> més es més espai l'ompliríeu. Bueno, què feu? cometeu una miqueta el dia rere dia o és, eh, què és el que organitzeu entre, entre les quatre? Comenteu-me. nosaltres fem moltes activitats, fem zumba, pilates, yoga, també fem labors, costura, i moltes coses. Mm uh -huh. -hmm. tenim molta gent que venen a fer les activitats amb nosaltres. Ah, uh -huh. sí. què més cosetes? Pues, a part d'aquestes activitats i tallers tenim més viatges que programem. Ah uh -huh. Fem pues, viatges a València, pues, n'hem fet molts i anem molt, a veure moltes obres de teatre, hem anat moltes vegades al Teatre Olímpia de València, uh -huh. després també aprofitem el dia i per les vesprades també visitem museus i a part de València, que són així des d'un dia, també fem eh, viatges pues, d'una setmana, hem anat a Astúries, i ara tenim programes pel era el divendres este que ve o l'altre al sí. viatge a, al Pirineu Aragonès, ah. i ja a, està, conèixer la tapó? sí, a conèixer, a conèixer la, la, tardor, la tardor, a la Valla d'Ordessa, que tenim molta il·lusió de Borel, l'estació de Canfranc que té que ser espectacular, el castell de l'Arne, i la gent que, té, que són socios i socios de nosaltres estan encantats, sempre venen dels viatges supercontents no, i repeteixen. Es, es fa curt, es fa curt, es no? Si sí. ho tasta, re, repeteix. Sí, sí. Sí, sí. sí, molt Escolteu, viagere. no, no s'avorriu. No no. no, no. No, i el cabet sempre el teniu uh, activat, en marxa, no? Activat, I el Dia de la Dona, que no només feu festa, també vosaltres s'encarregueu de portar la batuta un poc ahí de cara, de cara a al costat a la, amb l'Ajuntament, no? Sí, sí. A qui li sí. toca? A La presidenta està ensenyant-te, te toca a tu. Doncs pues sí. pues preparem el dia de la dona, vam començar l'any passat a preparar-lo juntant l'Ajuntament perquè abans es preparava a, de l'associació sí. i per a les sòcies i ara ho fem juntar a l'Ajuntament I, i és un dia molt especial i com havia dit abans també venen molts homes perquè per a nosaltres és molt important el feminisme que per a nosaltres és que tantes homes com les dones tenim els mateixos drets i deures. Sí i penso que els homes ens han d'acompanyar en aquest dia que és important per a tota la societat. Mm. Bueno, veniu ben ataviades en l'uniforme de, de guerra que és Tirius Tavernes eh, en ràdio perquè eh, en tele és fàcil però en ràdio eh, per a que la gent es faci una idea jo volia, veure unes papallones que hi senten l'última lletra eh, dic qui va ser la idea, lo de les papallones de la presidenta, de la presidenta. <laughs> ja entenc perquè és presidenta eh, com va sorgir la, el... La idea. Doncs pues pel significat que tenen les palometes. Ara ah. tots diguem palometes, així, sí. en tavernes. Doncs pues perquè signifiquen llibertat, mm. signifiquen transformació, sí. i per a nosaltres és molt important, som una associació social i cultural, on treballem des dels valors per a promoure els valors en les, en les nostres sòcies i sòcies, i també eh, la nostra identitat de treballar en el valencià. Nosaltres tenim un grup de WhatsApp i en aquest grup tot el que s'emiteix és en valencià perquè també aprenguin, perquè totes escriuen en valencià, però com sí. que no han tingut la sort de treballar-ho en l'escola, ah, ah. doncs així n'aprenen també. Fantàstic. Bueno, no deixeu ningú front per, per treballar, dona gust, Tidius Tavernes. Qui no estigui ahí amb vosaltres i vulgui formar part d'aquesta gran família, que no s'ho pensa dues vegades i vos, vos busque i ja forme part de, de vosaltres. Moltíssimes gràcies, Mari Carmen, Aida i Isabel, eh, per, la, per la visita. Carmen, un plaer conèixer-vos. Bueno, ja mos van conèixer el dia de les xarangues ah, eh, i ah, ja, ja, ja. Y ya me van dir, aquella taula, aquestes dones estan en tots els saraos. Sí. Bueno, i hem tornat a fer la xarraita. Moltes gràcies. Ah, gràcies. gràcies. per la visita. Per bueno, ja hem vist, no podíem anar, no sé, des de Tavernes, un aplaudiment també per a Tirius Tavernes. No es podíem manar des de si de se separarà amb I ara anem a fer menció d'un altre assumpte, que passarà, tindrà lloc el diumenge pròxim a la Casa de, de Cultura, perquè eh, anem a parlar amb, eh, amb el que és un dels membres del, de Trencadís Produccions que eh, s'encarreguen de dur aquest espectacle. Eh, podem, eh, podeu retirar-vos, Tirius eh, tavernes. la veritat és que sí. Gràcies, gràcies. Bé, bueno, més aplaudiments per a ells. La veritat és que és un treball endavant. Pinocho, Merlín, Juan sin miedo, la Cenicienta, Hansel y Gretel, la princesa y el guisante, Aladín, viaje a Oz, Alicia en el musical de las maravillas y ahora, la bella durmiente, el musical de tus recuerdos, o mejor dicho, la bella durmiente, el musical de tus records. ¿Por qué udique en Valencia? Porque este se estrena así en la Casa de Cultura de Tavernes en Valencia. Esta obra musical, la última producció de Trencadís Produccions i per això m'acompanya en la seva representació, Josep Moya, Josep, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, nervis de cara a la inauguració de l'estrena. Ai, com em goneses. <laughs> Volen Estem... que estiga tot al seu al puesto, no? Estem Teatre, Teatre estava digen Lluis Rocío, Teatre, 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 no ens entenem de res més. Sí. Estem vam a a Salamanca la sí, fa Sí, el 9 de setembre. 9 de setembre. I hem fet un parell de funcions. Hem estat a Llora i a Torrevella que les hem fetes en castellà, hem anat sí. escalfant motors i durant aquest temps hem estat preparant la versió en valencià per estrenar-la sí mm. a casa, que saps que és el nostre teatre de residència, la Casa sí. de la Cultura de Tavernes. I estem desitjant arribar i mostrar la nostra feina a la gent de casa. Eh, com sempre, eh, clar, vos identifica, no?, els vostres espectacles musicals, les vostres produccions, és com clavar-se dins d'un somni eh, on el color no falta. Eh, seguiu aquesta línia, veritat, treballant en aquesta línia. Seguim aquesta línia, hem anat evolucionant, ah. i no ens falta color, no ens falta ritme, espectacularitat, ens encanta el teatre musical i tot el que siga Lentejuela i brilli, brilli. Sí. Ens agrada molt. I volem fer espectacle, fer grans números, i cantar, ballar, que els xiquets i les xiquetes ho passen molt bé, però des de d'Alicia, des dels tres últims espectacles, estem contant alguna coseta més. I ara, en aquest espectacle, en La vella dorment, el musical dels teus records, anem a parlar de la memòria de la memòria de les persones, de la memòria de les famílies, de la necessitat d'escoltar els més majors perquè puguem aprendre coses de primera mà. Estem en uns temps bastant complicats sí. i la gent jove quan vol saber alguna cosa ja no pregunta als majors, o busca en YouTube, busca vídeos, busca tutorials i volíem un poc reivindicar aquesta manera de transmetre el coneixement que fins fa quatre dies funcionava perfectament i que ara pareix que s'està com substituint per les noves tecnologies, de preguntar a l'àvia directament com es fa un pastís i no buscar una recepta, o de saber un poc la nostra història a través dels nostres majors. Tu eres el, el text, les lletres d'esta de producció, són obra teua, eh, de mà música original, Carlos Manse, Vanessa Gil, direcció de José Tomás Chafer i després ja com a intèrprets, Carla Almeria, Lístia Miota, Adrián Romero, Vanessa Gil i Àngel Crespo. Una bona colla, no? Sí, són cinc, però sí que és de veritat que la gent ens diu que pareix que siguin 25. <laughs> és un poc també la marca de la casa, no? els canvis de vestuari, que la gent ens pregunta sobretot això. Ens diu, però com sí. feu això? Estaria molt bé alguna vegada poder fer la funció al revés, que el públic veia el que passa darrere, que ja sí? també, també hi ha a, molt a, de teatre. porta del backstage, no? I també hi ha a, molt a, de drama. Sí. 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 Home, el, el, el test és fonamental, és el test que hi ha per a, i sí, tornar a, tornar a entrar, sí. però ja porteu molts, molts anys des, que ha Des de 2013. Vam estrenar l'Aladdin, sí. que era un poc... Anem a provar, a veure què passa. I fins ara jo feia... Jo tenia una altra professió, vaig estar compaginant un temps, al final vaig acabar deixant-ho perquè això requeria tot el temps. Sí. I no sé si en portem 8, 8 espectacles, que és el que portem. La vella ah. la dorment no sé si és el 8 o el 9. Us contaré bé. La crec, que que ja... crec que me n'has afegit quan es ah, di la llista. Això, això és un... Això és un uh, clar, el primer que faig és entrar al, al, al web i ahí vam... Està molt bé, visualment està molt bé, van passar totes les produccions. Venda d'entrades en la mateixa Casa de Cultura de 10 a 14 hores, de 10 a 2 de la vesprada. Eh, si la cobre anticipada, millor, un euro i mig que s'estalvien. Anticipada, 6 això. euros i en taquilla que no poden, però el que siga, tranquils, van a taquilla de la Casa de Cultura i allí per 7 euros i mig la, la tenen. La veritat és que també són preus que, que per allò dels preus que moltes vegades hi ha en la cultura, són molt, molt assequibles comparats a molts altres espectacles. Sí, el, això és el, el recolzament de les institucions per a nosaltres és molt important i això forma part del recolzament. L'espectacle en 6 euros és, seria molt difícil que fora viable, però per això estan els ajuntaments, per acostar la cultura a tots i per a poder fer espectacles d'aquesta factura en teatres d'un poble i que la gent pugui acostar-se i anar a veure'l. Mm funcionarà encara avui i demà, la venda anticipada, està sí. estan ara encara a la Casa de la Cultura, i si no, el que tu comentaves, el, el diumenge pots anar directament i comprar l'entrada per 7 euros i mig, que tampoc és cap sí, no, barbaritat. Sí, no, no, la veritat és que no. Es, me falta l'hora. Quina hora és l'estrena el diumenge? A les 5 la primera i a les 7 la segona. 5 i 7, podem i 7. triar, hi ha doble, doble sessió. Bueno, això passa rapidet, no? Les dues sessions. Sí, una hora vint, una hora per a este. No, me que per a vosaltres. Ah, per a nosaltres, per a és un somni, sí. <ríe> sí. <ríe> per a nosaltres Fantàstic. acabarem el diumenge i no sabrem on estem. <laughs> Fantàstic, doncs eh, pues, moltíssimes gràcies, en Josep Mollà, ja ha parlat també alguna que altra vegada sobre altres eh, produccions musicals. La veritat és que és un plaer, no?, parlar de, i damunt de sí, si, de la terreta de casa, trencadís eh, produccions. Doncs pues, eh, molta festa i molta merda, què dieu? Moltes gràcies i vos esperem a tots allà al teatre. Gràcies. <laughs> gràcies. La vella dorment, el musical dels teus records, este pròxim diumenge a les 5 i a les 7 de la Casa de Cultura de Tavernes. Jo no sé si... Eh, sí, jo crec que sí. Estan dient-me que eh, definitivament Celia no ha pogut evitar passar-se per el mercat municipal, que és un espai que també està de, de celebració, d'aniversari, i és un espai de retrobament entre veïns i veïnes. I allà que està, Cèlia, hola de nou. Doncs pues sí Dani, ara ens hem traslladat ací a dins del Mercat Municipal de Tavernes que va començar a construir-se tal com el coneixem el 1953, o sigui que té molt d'història història allà, i ara anem a parlar en algun dels paradistes que tenim ací. Eh, bon dia, com, com, el, com és el teu nom? Eh, Rafa. Rafa, com Eh, Rafa Ciscal. Vale, I així podem veure que és una paradeta de, de vins i un poquet de cerveses també artesanals, no? Conta'ns un poquet què és el que vens. Sí, doncs pues, a veure, tenim un poquet de cerveses artesanals, eh, ara està importació també, en el tema de belgues, alemanes, això, però sobretot intentem indagar un poc en el tema d'artesanals, en de, de per així sí, propet, d'Altea, d'Alboraia i això. I després vins, també solen buscar uns vins que no siguin massa comercials, que siguin més de labors menuts, i que siguen, que siguem en relació de qualitat-preu molt bons. Molt bé, i quants anys fa que esteu així en la paradeta del Mercat de Taverna? Sí, doncs pues jo un any farà cinc, farà cinc anys. Sí. I, I este mes ha sigut el mes dels comerciants i el dissabte passava a ser la festa del Mercat. Com va, com va anar això? Molt bé, molt bé. La festa de categoria, tot ple, teníem, teníem show cooking, hi havia una paradeta de tatuatges, n hi havia xarangues, la veritat hi havia productes de degustació, la veritat que ha estat molt bé, és una, una iniciativa molt bona i que fa que la gent s'apropi al mercat. Entre eh, altres de les ofertes, de les moltíssimes ofertes que n'hi ha ací, en el mercat municipal de Tavernes, també hi ha la restauració, hi ha un baret així, que també és de tota la vida. Tenim així un dels clients, com li diuen a vostè? José Ginera. Molt bé, i quant de temps fa que ve, que ve per a per este bar? Eh, he estat, jo sempre venia, però ha estat mal cinc anys, i fa un any i un parell de mesos que sol que altra volta tornarà a vindre. Molt bé, i què és el que es demana vostè? Sí? Què, què és el que menja? Està, està bo? Què opina del menjar? Sí, mira, el que primer demana és una casalleta. <ríe> <ríe> no ho deuria de fer. Una casalleta i un bocadillet, la, mira, ahí està l'ençalaeta, el goté de vi i se minxa molt bé i molt bé de preu. Molt bé. Vamos, que us recomanem a tots, no?, que vinguin. Jo per part meu sí. Molt bé. Pues doncs ja està jo, molt... menjo molt bé així. Sí. I crompe també, n'hi ha cosetes que són un poquet caretes, però jo busque qualitat. I com busque qualitat, així n'hi ha qualitat. Molt bé, doncs pues moltíssimes gràcies. A vostès. Sí. Només entrem en una de les portes de, del mercat. El primer que ens trobem és la carnisseria d'Agustí, que també és de tota la vida. Agustí, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Eh, Blasco, Agustí Blasco. Molt bé, i què és el que vens ací la teva paradigma? O sigui, el nostre producte estrella és la botifarra de carn o una, la pilota que es posa en la paella o en el putxero. I sobretot també les hamburgueses que fem, que n'hi ha 4 o 5 varietats i la gent pues, li, li s'agrada bastant. Molt bé, i les clientes són de tota la vida, no?, perquè les veiem ahir. Sí, són de sí, de contornar, per exemple, ara tenim de Benifairó, que també venen molt, motos són de tavernes, però de Benifairó també venen, i bé, són clientes de tota la vida i ja va introduint-se la gent nova per els productes nous que estem fent i molt bé. Quants anys fa que esteu a estirar el Mercat de Taverni? Ara fa 12 anys, però el Mercat de Taverni ma mare farà ja quasi 40 anys i mon pare 50, que és tota la vida. Doncs això ja, ja, ja és la tercera generació que, que estem per així i molt bé. Molt bé, i estareu per molts anys més, no? Hasta <laughs> que jubile? Sí, sí, jo crec que sí, molts anys. Molt bé. Sí. Gràcies. Gràcies. Us pues hem vist que la oferta del mercat municipal de Tavares és molt diversa, tenim des de plantes aromàtiques, carn, peix, també vins o productes de neteta. que jo en quedaré una estoneta més per ací. Gràcies, pues Dani. Doncs clar que sí, queda't ahí i porta la bolsa ben plena. Compra una miqueta, tu demana menú degustació, porta una miqueta de cada producte del mercat municipal que supose, imagine que ja portaràs una altra bolsa de productes del mercat al, al carrer. Hi ha que aprofitar, no? Per això hem vingut avui així a Tavernes eh, i anem ara a publicitat i després parlant de publicitat. Les persones que m'acompanyen saben molt bé el que és això de la publicitat, perquè són negocis, comerços, i serà que a a tavernes no n'hi ha un teixit comercial divers i de primera qualitat. Seguim en directe així en la plaça major de tavernes de la Valldigna, aplaudiments per a tota la ciutadania que se'n mereix de cap a peus, ciutadania de la de tavernes de la Valldigna. Estem ja en els últims 15, 15 minutets però encara podem parlar de coses més que interessants. Vostès diran, en un mateix negoci cap una librería una papelería y un negocio de informática sí tres por uno es el negocio de la presidenta de l'Associació de Comerciants de Tavernes, en Passales, en Pa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Sí que cap tot en un local. Sí, sí, sí. <laughs> I funciona de meravella. Funciona de categoria. Bueno, diem que així hi ha ja de, de, de tot, no? Podem trobar tots el que, els productes que necessitem. També ferreteria, que és el negoci, eh, després anirem parlant de tot, no? Que ningú s'enfade. És el negoci de la vicepresidenta Mati Blasco. Mati, molt bona vesprada. Bona vesprada. Va bé la ferreteria. Super. Eh, escolteu, som molts clients, els veïns i veïnes de tavernes, eh, compren el, el, comerç local, el vostre negoci? Sí. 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 que compren, sí. Ah. Des de quant de temps? Eh, quants anys? Més de quants anys en el, en el negoci? Ai, doncs pues no sé, jo portaré arreu, arreu, almenys 20 anys, no? 20 Porque anys. Da, sí. I Mati? jo, Jo 24. 24, o sigui sea que ja parlem en totes unes expertes sí. i parlem en, en, coneixement de, de causa. Bé, bueno, eh, no m'hem parlat del que vindrà, però primer fem un balanç del que acaba de ser aquesta campanya de xecs que s'ha pogut fer Crec que amb uh, la bona col·laboració de, de l'Ajuntament, no? Parlem sí. una miqueta per fer un balanç. Sí, doncs, a veure, la veritat és que ha sigut molt bé. Nosaltres posem 50.000 euros a, al poble i, llavors, el poble té, ha respost molt bé, ah, la veritat. Ah. Estem molt contents. Eh, pràcticament quasi tots els comerços que estem associats, que en aquest moment en som 40, pues, la gent ha anat a comprar a aquests comerços, que és el que ens interessa. Llavors, sí. la veritat és que la campanya ha sigut Perfecto. Perdona, no n'hi ha, no ha queixa no. per, a, per a repetir. Eh, però has dit que sou 40 associats? En aquest moment són 40 associats. Sí. De així demanem que el que vulgui associar-se, mm. l'associació de comerciants, estem oberts, tots els que vulguin, en seguida comentem el que fem, el que no fem. Sí. Nosaltres fem tres o quatre o cinc campanyes a l'any, no? Sí, fem la campanya de, dels enamorats, ah. la campanya del pare, del dia del pare, la campanya del Dia de la Mare, mm -hmm. hem fet també aquesta campanya de xecs, sí. que va molt bé perquè el client posa la meitat i l'altra meitat la posa l'Ajuntament. Eh. La, I, la entonces, meitat ja és important. Sí, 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 ja és. i entonces ha sigut molt, molt d'acceptar i ara anem a fer el dia 25... Sí, fem, una festa, no? Fem la festa dels associats, és la primera festa que hem fet, organitzada per l'associació, no n'havíem fet mai, i en guany doncs, hem dit... Anem a fer la festa del comerç. Anem a ello. I bueno, ese, és es es una raó més per associar-se, perquè es claro. si estàs associat, passa la festa. Sí, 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 sí. i de munt este mes, com és el mes d'octubre, que és el mes del comerç, doncs mm. pues vam aprofitar. Cau en divendres, que la festa en si sí és el 25, sí. i em van pensar, a ello, a veure. Ah. Eh, eh, serà soparet, dinaret... Eh? Pues farem una Què ponència farem? en sí, la Casa ah? de la Cultura. Estan convidats tots els comerços que encara no estan associats Clar. a l'associació. Ah. Veuran els avantatges que té estar associat a l'associació. Mm -hmm. També estan tots convidats els que estan associats, per supost. I farem pues, un xicot episcolabis mm -hmm. i veuran pues, eh, tot el que l'associació aporta. Sí. Així és. Bé, aquest pis que podríem dir, quan diuen ara els moderns, eh, un networking, no? Sí, sí, pues sí, sí. Per a conèixer exacte. altres comerços. Sí, exacte. Sí. Que, que és un dels beneficis eh, d'estar associat, Correcte. de conèixer altres comerços, altres experiències i enriquir-se uns als altres, no? I perfectament en el de les xarxes socials, que nosaltres sí. estem molt actius ahir. Ja, ja vos ha vist en Facebook, sí. que la veritat és que no sé quantes publicacions fareu al dia, però Moltes. això és important, és una finestra sí. importantíssima, que no, que feu, perquè també ha aneu eh, mostrant negoci per negoci, és per comès, amb els, les persones que hi ha, que és important, les persones que hi ha darrere, per calçar la pressió cada dia. Sí. Sí. Costa. Costa. Sí. Costa un poquet. Encara que va en mando, però costa. Sí, sí. sí. No, però costa. És alçar i després eh, l'alces per fer venda. La veritat és que és important. Eh, Així ja estan, dir que estan tots els sectors eh, comercials representats en, en tavernes. Sí, sí, sí. Que n'hi sí, ha sí. varietat. És un claro, teixit teníamos. ric. Sí. La veritat és que sí. tavernes té molt de comerç i la gent de tavernes té molt de lloc on anar. Sí. És a dir, que té molta varietat, té pa tot no és precís que se'n vagi a fora. A més, les persones que estan darrere el mostrador dels comerços de tavernes, som una gent especialitzada en estar darrere el mostraor. Sí. Donen calor. Bueno, tu jo... saps el que és el calor? Eh, però sí, això sí, sí, el caloret, que dia una, cos, una coseta. <laughs> <Que dia. laughs> una coseta. Eh, eh, les vostres xarxes, no? Que millor? Ho tenim ahir. Compra a prop. És el que diu vosaltres, l'associació de comerciants. Els nostres... Local. Comerç local. Comerç local. Els nostres comerços són més que botigues, són sí. part de la comunitat. Passeja pel poble, visita'ls i troba productes únics. I a més, eh, de productes de qualitat i l'atenció. Exacte. Esa Això, atenció el que és jo volia important, dir, no? La que tu tens tu i el client. Sí. Això eh, La que, eh, sí. Tenim sí. una proximitat cosa que tu quan compres en altres un llocs un poc compres, més sí. Sí, és molt gelat. Sí. Bueno, hi ha de tot, no? però ja que estem així sí. i estem parlant amb l'associació de, de comerços, de comerciants de, de tavernes, eh, gent jove, eh, veieu que la gent jove també s'interessa o no, s, no s'atreveix a obrir un negoci? De fa a no ser que anya, siga per generació en generació. Sí que n'ha obert, eh? han obert dos o tres que mm. s'han apuntat. De... Sí, que són sí, sí. joves, sí. joves. Sí, sí. sí que són joves, sí. la veritat és que sí veritat perquè la gent jove també té... Sí. Ganes de fer sí. coses. Sí. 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 Gent emprenedora. Sí. Bueno, i si veuen que la cosa va bé en tavernes, doncs pues, pues no m'ho ser endavant, que vaig. Pues moltíssimes eh, gràcies, eh, per vosotros. la visita. Bueno, vaig a llegir el que diuen. Som part del teu dia rere dia, sempre a prop, amb productes de qualitat i una atenció que te farà sentir com a casa. Cada visita és una experiència especial. Correcte. Moltes gràcies a per vosotros. la visita. gràcies. Aplaudiments ja no només, només per el fet d'alçar la persiana cada, cada dia i les hores que, que tirem i el cap que no para de de pensar. Eh, anem a abordar ara el últim contingut eh d'aspecte musical. Jo voldria parlar també de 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 tradició local. La Junt de la Bota és un grup que interpreta música valenciana, folk nord-americà i cançons, en general de folklore internacional. I tenim una bona representació, ací amb nosaltres van a actuar en directe per a tancar el el programa. Amparo Vergés, molt bona vesprada. Prada a tots. Marisol Grau, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I també completa la taula Pep Ortiz i Vicent Grau, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, la Junta de la Bota, eh, el nom, qui m'explica d'on ve el, sí. el nom, Vicent? A veure, la Junta de la Bota és el nom que tenim i per d'una cançó que em en va ensenyar ma mare que contava anècdotes de, del de, poble de quan anaven en carros a la mar. Ah, per una calçada que en tots no estava eh, es fa, es O sea, que ja la tradició vos, vos marca, vos identifica amb el, amb el nom. Molt de temps eh, porteu. Eh... Sí. Esteu des del principi, els quatre que sí. esteu ací? No, no. Moltíssim. Hem passat molta gent. Des de que teníem 17 que anys, pràcticament. O sea, sigui, quasi 60 ah, anys. Sí. Ostres! Era, sí. era quan l'home pujava a la lluna per primera vegada, en 1969, Salomé guanyava l'Eurovisió Vivo Cantando i en aquesta època vam començar a morar imagina't, més, més de 50 o sea... anys va va guanyar la la, la la la, arriba l'home a la lluna i naix la junta de, de la bota. Són les tres ah. fites històriques d'aquest any. any si Així eh, Bueno, eh, des del principi manteniu la, vos, el mateix estil musical, perquè en general podríem dir que és eh, el folk internacional, o que, sí, una, com comença tot en, en, en i com... En una evolucionà? primera època sí, era folk internacional, als Estats Units s'estaven produint eh, protestes i nosaltres érem re, reivindicatius també. I, eh, Eixa, cantàvem de John Baez, Peter, Paul and Mary, eh, Bob Dylan. Bob Dylan. Sí. I sí. sí. de Sies d'Espanya, de Nuestro Pequeño Mundo, també. Sí. Mocedades. Harcha, Harcha. també. Sí, Harcha. Vino Tinto. I una, una cosa, eh, tinc entès que últimament també parlem de cançons emblemàtiques traduïdes al valencià, La vida es bella, Bella Chau, Cabaret, Sí, això, eh, Blue Moon. Aprofitem el Dia Internacional de la Traducció, que el Montes i Tavernes encarna Sant Celoni, sí. i aprofitem per traduir algunes cançons i incorporar-les al repertori. Uh -huh. I són eixes en particular. Bella Chao, eh, Lili Marlene i l'altre és veí cabaret. I cabaret. cabaret. Mm -hmm. eh, bueno, eh, ara en, en, aneu a tancar el programa, aneu a cantar-nos, estan els micròfons preparats, aneu a cantar-nos en, en directe. Bueno, eh, crec que Amparo no, estic perquè estic la estic veu la a, té una miqueta toqueta, molt, no n'hi no ha que forçar. És que n'hi ha molta, fe, eh, això és molta festa, no? Sí, molta festa. Sí. No, I a bueno, a veure, la més és que, a banda de cantar la junt de la Vota, tots que també cantem en, en, alguna coral de tavernes o de la Valldigna, és a dir, que sí. tenim tres o quatre oficis. Sí. Ah. I, la Ola ja ah, sí? té una edat perillosa. falta una xica. Sí. Vos falta una component sí, reme, que és Reme no Gandia, que no ha pogut vindre. Reme Gandia. Reme la nomena no està, però sí, està sí. la notem. Com, com si claro siguiera. que sí, a més és, és, és un puntal també, en el nostre Sí. Nosaltres, sí, perquè ah. les, més les tres cantem de tota la vida juntes. Sí. A part de la Junta de la Bota, es en els baix populars, populars, encantats, seguim cantant en coros, sí. en corals, així en el poble ha dos, mm. -hmm. està de veus i marinyent, jo sí. canten les dos, ella I també. Quan Quan n'hi ha, no? Quan d'artista no? Sí. en la coral de Simat, Santa Maria de la Vall Digna. Ah, fantàstic. Dos una... motius tinc per estar sense veu. <laughs> una, una pregunta eh, d'una de persona que no canta ni en la dutxa. Eh, es formeu eh, diferents colors de veus, timbres de veus... Sí, també. Això també, a l'hora d'embastar-ho, ho sí. eu eu treballeu. Sí, sí, sí es treballa. A més, una altra cosa que és molt important és que aquesta primera època que fem folk americà, És ah. última, cançons emblemàtiques, però sí. la, la part més important ha sigut a recopilar totes les cançons de, de tavernes sí. i fer un CD que ens va arranjar Ximo Cafarena del sí. Tall i també vam gravar un, una col·laboració en la Vall d'Ina Canta Nadales ah. eh, Vicent en Vicent Torrent sí. eren cançons que antigament es cantaven en l'Horta, en les festes en l'Horta, en Magatzem, sí, en les festes mm. o sigui, és important la tasca que he de recuperació de part de la nostra història a través de la, de la música qui té la veu de, de pes? tots, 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 tots. Som un bloc. tots. Sou un bloc. Sí, sí, sí. M'agrada Molt benvinguts. És a Germanor. Sí, sí, sí. bueno, Eh, vas ajudar, perquè jo no sé si teniu per anar preparant, eh, tu m'ajudaràs a omplir aquest moment de que es desplacen, vaig a donar-te feina a Amparo, no que cantes, però parles si una miqueta més. Eh, pues, moltes gràcies, Vicent, Pep i Marisol, aneu desplaçant-vos, gràcies per aquesta xerraeta, i ja aneu no desplaçant-vos de cara a més micròfons, a més actuació. Eh, quina, quina van a cantar? La Junta, la Junta, de la Boca. Clar, no podia ser una altra. Quina pregunta fa jo també, des de luego. Bueno, estan preparant-se i li, eh, molts anys que li queda de vida, no? Eh, Amparo, a la Junta de la Bota. Jo crec que sí, perquè nosaltres portem molts anys darrere, però també tenim molts anys per davant. Hi ah. ha molta il·lusió cada vegada anem innovant-nos, anem posant un poc al dia, sí. han fet col·laboracions en, en precisament en la Valldigna Cantanadales, vam fer una col·laboració junta amb la banda de Tavernes, que és un CD que vam presentar en el Corte Inglés, no recorde ara l'any, però s'ha quedat una joia de Nadales. Vos recomano al que mos seguís a la Junta de la Bota, que busque el disco que crec que Vicent també el posa en Facebook perquè se'l sí. descarreguen la Vall Digna Canta Nadales, fet Perfecte. en músics de la banda de Tavernes. A moltíssimes gràcies. Anem a disfrutar en directe sí, nosaltres i vostès. Gràcies per acompanyar-nos. Què millor que deixar-los amb la música de la Junt de la Bota, des d'ací, des de Tavernes. la you. La junta de, bon jun, jun, jun de la votación teniendo su alegría y disfruten del buen humor. La junta, la junta, la junta de la votación teniendo su alegría. Semanal, tan emanat, semanal està, vore la eixida del sol i el resplandor, i el resplandor de la el Cantarem al rossillón, xarra que xarra passarem la carrera,